Avui la Marta Ballesta ens ha portat un crucifix. Aquí el tenim. Fa una certa impressió, tenir-lo al plató, però en definitiva ens ajuda a parlar de la presència de símbols religiosos a l'espai públic en contextos ben diversos. És una presència massiva, per això. Sí, a la que estem, de fet, força acostumats, i això que dèiem, sobretot per la diversitat, no?, de concrecions a la que ens podem referir. El crucifix, és a dir, la imatge de Crist clavat a la creu, és especialment rellevant i present durant la Setmana Santa, però no només en aquests dies, i en definitiva no només el crucifix, sinó la creu com a símbol cristià. Estem molt acostumats a veure a l'interior i a l'exterior de les esglésies, però també en d'altres espais, en espais públics. Per exemple, és habitual trobar-ne als cims de les muntanyes. L'Associació Europa Laica ha comptabilitzat entorn de 500 creus en cims de muntanya arreu de l'estat espanyol. Té un altre llistat en què també fa referència a la presència tant de creus com de crucifixos en edificis públics. I fent una ullada ràpida a aquest llistat, el que un se n'adona és això, la diversitat d'edificis públics en què encara a dia d'avui trobem aquests símbols religiosos. Estem parlant de comissaries de policia, de sales de plens dels ajuntaments, de jutjats, d'hospitals i centres de salut, d'escoles, etcètera, etcètera. Per tant, d'alguna manera, aquí el que també veiem és com aquesta aconfessionalitat de l'Estat recollida a la Constitució, al que ja ens hem referit al programa, i que determina que l'administració no es pot identificar amb una confessió religiosa, xoca, topa amb una tradició catòlica molt arrelada que tradicionalment el que ha fet és assumir i reconèixer la presència d'aquests símbols a l'espai públic i que explica, per tant, que encara pervisquin a dia d'avui. Sembla que ara seria difícil col·locar-ne de nous en espais nous, però els que sempre hi han estat encara hi són, no?, d'alguna manera. I no només aquests símbols que comentaves, també en els noms, no?, en el nomenclàtor, en la toponímia, no? Clar, perquè una creu es pot treure i posar, clar, però canviar el nom d'una població ja és una ja és mica més complicat. I hem de pensar que moltes comunitats, moltes poblacions es van anar configurant segles enrere entorn d'una església. Ens ha semblat interessant mostrar un mapa d'Europa on podem veure precisament aquest aspecte, el de la toponímia, que recull prop de 21.000 poblacions de 35 països europeus que contenen en el seu nom la paraula sant o santa. I és interessant veure com es distribueix per intensitat aquest color vermell amb què es marquen aquestes poblacions. Veiem que al capdavant de tot de la llista hi trobem França, paradigma actual de la laïcitat, però que en canvi té uns històrics vincles molt i molt profuns amb el cristianisme, on el 43% d'aquestes 21.000 poblacions les trobem allà. En segon lloc, l'estat espanyol, amb entorn de 4.500, i en tercer lloc, Itàlia. A més distància hi ha Portugal, Àustria o Grècia, diversos països on no arriba el centenar de poblacions, i a la cua de tot Suècia i Noruega. Per tant, veiem com la toponímia, no?, i aquest mapa, en el cas de l'estat espanyol, és interessant veure també aquesta concentració a la zona nord-oest, a la zona de Galícia. I també a Catalunya. I també a Catalunya, seguint seguint de prop. Per tant, veiem la toponímia com un d'aquests àmbits, però no només, podríem fer un repàs. Professions, per exemple, no?, vinculades tradicionalment a un sant patró, no?, el que tradicionalment els seus treballadors s'encomanaven, o el llenguatge, per exemple, moltes dites populars, té la pell de Barrabàs, també té aquest origen, no?, en la religió cristiana. I falta parlar del calendari, de fet, per què estem tenint avui aquesta conversa, Marta, no? Doncs mira, si fem el repàs dels 15 festius que tenim el 2018, 10 tenen un origen religiós cristià. Estem parlant del Dia de Reis, de Divendres Sant i Dilluns de Pasqua, del 15 d'agost, el Dia de l'Assumpció, Tots Sants, l'1 de novembre, la Immaculada, el 8 de desembre, Nadal i Sant Esteve, els que, en el cas de Barcelona, hem d'afegir les dues festes locals, la Pasqua Granada, que el 2018 cau el 21 de maig, i també el 24 de setembre, el Dia de la Mare de Déu de la Mercè. Per tant, veiem com, definitivament, el nostre calendari laboral ve marcat també en gran mesura per aquesta qüestió, que a més té una translació també de celebració en l'espai públic, perquè al capdavall, per Setmana Santa, el que veiem als carrers de Catalunya aquests dies són centenars de processons, de viacrucis, de desfilades, no?, igual que per Nadal també veiem pessebres a l'espai públic. És evident que ja en aquests casos pesa més la tradició que no pas la religió, però això ja ens portaria a una altra conversa. Gràcies, Marta. Fins la setmana que ve.